És hora que Catalunya pugui decidir sobre les nuclears i que es facin les inversions en seguretat que són imprescindibles. També és hora de poder triar el futur energètic que volem per a les nostres comarques. Estem més amunt de la coronilla de pagar peatges i que les Terres de l'Ebre siguen el verdader forat negre en inversions en infraestructures dels governs espanyols. Vull que el dia siga net i clar. Portem molts anys lluitant perquè no ens facin malbé el riu i el delta. A Madrid, mani que mani, sempre han estat per un transvasament i enviar poca aigua pel riu. Per tant, perquè això no passi, hem de tenir un estat propi, que ens defensa.